La Punta del Riu, l'Arenal i el Torn són les tres platges del nostre municipi que tornen a rebre bandera blava aquest 2013. Formen part de les 38 tarragonines que han aconseguit aquest reconeixement, una més que l'any passat. I és que Tarragona és la demarcació catalana amb més platges guardonades. En total, a Catalunya en són 90, tres més que en l'edició anterior. És la tercera comunitat autònoma més valorada, només la superen Galícia amb 128 platges i la Comunitat Valenciana amb 114. D'altra banda, el port esportiu de l'Hospitalet de l'Infant és un dels 7 ports tarragonins que també han aconseguit el mèrit, un menys que l'any passat, tot i que la xifra a Catalunya es manté en 24, liderant el rànquing estatal. El jurat internacional que concedeix les banderes blaves a platges i ports ha emès així el seu veredicte un any més. En total, 3.729 guardons, 3.103 per a platges i 626 per a ports. Espanya és l'estat amb més platges amb bandera blava, seguit de Grècia i Turquia. Alemanya és qui té més ports guardonats, per davant d'Espanya i Holanda, respectivament.